Carlota, la proximitat com us afecta a vosaltres? Més enllà de la temporalitat, que ella deia que són... Sí, ara és veritat que amb el canvi de climàtic, no, que està i és, abans no ho teníem com més programat, no? Ara toca aquest producte i podies elaborar la teva carta o el teu menú, el podies tenir més en compte, no? Ara sí que és veritat que hi ha productes que s'allarguen molt més o s'acurten més o ara no n'hi ha. Doncs sí que ens afecta una miqueta a l'hora de produir o de pensar en un menú o en una carta, però al final fas una carta més fresca, també és lo divertit, no? Improvisar una mica, no tenir tot tan preparat, sinó doncs això, venir aquí, jo he estat aquí donant voltes pel matí i és com t'inspires, no? És una font d'inspiració, olores, toques, veus el producte, els barreges, productes de temporada i surten, crec que receptes molt bones barrejant amb les diferents verdures o peixos o carns que hi ha al mercat. No, jo recomano que els restauradors vinguessin un cop a l'any o cada 6 mesos per agafar idees, per veure el producte, per veure una miqueta com ve a l'origen i com li arriba amb ell a través del seu proveïdor, m'entens? I això és interessant.